Sisplau, que no ens posem a enlairar-lo. Tingueu-lo quiet, no el comenceu a golejar com estic veient, perquè si no, és que no se'ns enlairaran. A veure, anem pels esparciments. S'ha d'anar a veure... S'han recollit més de 10 milions d'euros. S'han fet més de 2.000 activitats. I encara hi falta aquesta, la que avui portem a terme a Centelles. Aquí ja se n'han fet d'altres. Mainada vetllant, aportacions i aquesta, l'enlairada de globus il·luminats. Això va ser una idea de la Meri Valdenes, que la valdeu que a dintre hi ha una pastilla amb un adhesiu. Aquest adhesiu el canalet mogui ben clar i encengui la pastilla. Perquè si el poseu tot, s'encendrà el fanalet i no s'enlairarà. Sobretot, el fanalet ben pla. Amb les demàs, ens les mirem corrent, anirà passant de l'un a l'altre. Atenció a tothom que es vagi col·locant, preparat, s'apagaran els llums de la plaça, per tal de que veiem com puja el nostre fanalet. Es treu l'adhesiu, se'n sent sempre això pla. A l'aire calent omple la bossa i quan la tinguem farem un compte enrere. Comptarem de 5 a 0. Quan diguem a 0, comencem a comptar enrere. Apagaran els llums. 5, 4, no, una cosa abans, no cal que ens esverem, que ens marxin uns quants i a darrere aniran els altres. A veure, hi ha 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
encara en queden per enfilar-se. Sí, senyor, encara en queden. Doncs bé, ens